Molt bé, ara està gravant. A veure? Jo votaré l'SCUP perquè vull que la veu del carrer arribi al Parlament. Pues perquè són els únics que tenen un parell de collons d'acabar amb la corrupció en este país. Aquí no parlen així. Un parell de collons. Aquí no parlen així. Aquí no parlen així. Pues... Avui tinc un dia de tela marina. Jo votaré l'SCUP perquè sí. I jo perquè no. Jo votaré a... Robin Cook! Cop de cup. Sí. Per què votaràs a l'SCUP? Perdó. Pues perquè, com deia John Fuster, Ha dit tota pues. política Fuster, Ha dit pues. tota política, Ha dit pues. tota política, Ha dit pues. tota política, tota política. Pues bueno, com deia John Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres, i les CUP són el poble, i ells són els banquers, especuladors... Adiós. Ha dit bueno. He dit bueno! A jugar! Votaré l'SCUP perquè... Jo no votaré a la CUP perquè estic empadronada al País Valencià. Jo no votaré a la... Ja. Però no he de dir el nom ni res. Vota l'SCUP, amb il·lusió. Molt bé, xiquets, ara 2 euros, vos donem 2 euros i vos feu una cerveseta, vale? Moltes gràcies, per la seva Vull col·laboració. denunciar a la CUP les condicions laborals en les que van contra... Hola, Esther, Hola, Esther. per què votaràs a l'SCUP? Jo ho tinc claríssim perquè penso que és una oportunitat que tenim per a que la gent del carrer poguéssim portar la nostra veu al Parlament. La trajectòria que coneixem de la gent de l'SCUP a nivell municipal penso que avala la Pau és feo, i votarà a la CUP. Diu, per què votaràs És que els lletjos votem a la CUP. Pau és feo. Perquè els lletjos votem a la CUP. Per què? Perquè... Espera que me lo prepare, primo. Bé, no l'agafi, que és així. Però si vols ser filòsofa... Pensar. Pensa que hi ha milions de paraules possibles. A veure, ara parles? Què dius tu? Què dius? A veure, per què votaràs a l'SCUP? Per què? Bé, perquè crec que el sistema ja fa massa temps que està en fallida i està en crisi i s'ha de fer un reset total. I per això necessitem d'una vegada per totes arribar a una democràcia real i d'una manera ràpida, eficaç, transparent i radical. Molt bé. Jo no votaré a la CUP, perquè... No, ell sí que votarà a la CUP. No! Ostres, no trobo motius! No trobo motius! Per no votar! No trobo motius per no votar-la! No votar-la! Talla. Si ten collons, vota l'SCUP.